Però què ha passat? És culpa teva. Un escalforet de dins li deia que s'estava enamorant. Ho sento, Sandra, de veritat. T'hauria d'haver consultat abans de gravar-ho, però és que no sé, em deu inspirar i ha sigut un rampell. Sí, que no dic per això, borra, si és que ploro d'emoció. Si he estat tota la nit escoltant la cançó de la Gemma. És que és molt guai. I sols et volia dir, Marta, que tens molt talent i que has de confiar en tu. Em sents? I jo estic aquí per ajudar-te. Perquè a la meva classe venen molts famosos d'aquests i els hi vendré el disc i així en parlaran, ok? Els famosos no se'ls hi venen discs, Sandra, se'ls hi regala o... És igual, hi ha un tio que treballa a TV3 i et portarà el seu programa, segur. Ah, sí? Quin programa? Ara no me'n recordo, és un d'esports, crec, però jo el convenceré, val? Res, que m'ha encantat. Mira, ara ets una periodista, per què no vens i t'estàs amb mi allà a l'entrevista? No, és que ara tinc una classe. Ai, tia. Bueno, després passo, ok? Vine, M'encanta aquest tema. Guapa. Fins ara. Marta, et presento a la Júlia, Hola, encantada. la companya que t'ha de fer l'entrevista. Molt bé. Doncs res, he pensat fer-la aquí dins. Ah, Va bé? molt bé. Perfecte. Sí. Va bé? Super, sí. Després parlem tu i jo sobre si anem bé de timings i tot això, vale? Val. Vinga, que vagi bé. Fins ara. Adéu. Sí, i de tot això que parlàvem, no? Per tant, podem dir que tu et consideres una ànima salvatge? Vaja, molt salvatge tampoc. Clar. Una mica com tothom, no? Dies sí, Dies més... no tant. Sí. I ja per acabar, clar, m'he estat llegint totes les lletres de les cançons, que moltes gràcies per passar-me-les, que m'han encantat. I jo volia preguntar, hi ha alguna cosa d'autobiogràfic en totes les lletres i tal? No sé, hi ha una mica de tot. Entre els dits, per exemple, aquesta cançó, m'ha encantat. Aquí sí que hi ha un contingut, no? Com... Me l'ha dedicada a mi. Val, doncs jo per mi ja ho tindríem i ja t'avisaré per quan surti i tot això. Gràcies. Vale? No, moltes gràcies. Gràcies. Per què li has dit? Perquè no hi ha res a amagar, no? M'has dedicat una cançó i això és molt bonic. Em pensava que no t'havia agradat. Estic confós. Per la lletra. No només per la lletra. Jo també, em sembla. Oh, perdoneu. Sí, senyor, enhorabona pel disc, clar que sí. Ai, sí, per Va, favor. Serà molt guai. Costat, però serà molt guai. Metge, molt guai. Quan heu trigat a fer el disc? Ui, no sé, jo tinc la sensació que porto mitja vida aquí ja, Quin dia vam començar? Gairebé. Hi ha una escala? Estic flipant. No. Queda't, mira. En sèrio ho fa ell, això? I prou Ho fort. fa superbé. És la mala... Cita aeroport, va. Fes l'altre. Hòstia, me'n vaig, que he quedat amb la Gemma, perdoneu. Com anetxi? Oh, Sandra. Vinem a veure de tant en tant, Sí, no et lliuraràs de mi, tranquil·la. Ei, i truca'm. Sí. Ens veiem dimarts. Dimarts i dijous de 5 a 7. Ara. Dimarts? Adéu. És que m'he apuntat a un nat de ioga aeri. Diu que em farà volar. Tu sí que estàs volant. Jo també vaig tirant tot. Sí, jo també he de marxar. Adéu. Que vagi bé. Adéu. Adéu.
abans... Sí, abans... No l'agafes. Mira, és la meva parella. Tens parella. Sí, fa 4 mesos. És que hauria de ser amb ella ara, saps? És el ginecòleg. I això m'ho expliques per... Està embarassada. Però, vull dir... Hòstia, no fotis. No.